Avui comencem parlant de la consulta del 9-N. Ens centrem en les dades del Vallès Occidental, on van votar gairebé 260.000 persones. En una bona temporada de bolets no hi poden faltar fires populars. Terrassa no és una excepció i un any més el barri de Sant Pere, a tocar del Mercat del Triomf, ha organitzat la Fira del Bolet. Des dels anys 80, el món de l'eslot i l'escalèstric ha aconseguit una munió de seguidors arreu del món. Són moltes les persones que participen en curses, on es reprodueixen circuits reals, però a petita escala. Els cors mecànics ja són una realitat, no per substituir de forma definitiva els reals, però sí es fan servir mentre un pacient espera un trasplantament. L'Hospital de Bellvitge és un referent. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant de la notícia de la setmana i, per què no, dir-ho dels últims ja mesos, la consulta del 9-N. Ens centrem en les dades del Vallès Occidental, on van votar gairebé 260.000 persones. Per exemple, a Terrassa ho van fer poc més de 50.000 i a Sant Cugat la xifra va ser superior amb la meitat del cens electoral votant. Gairebé 260.000 vallesans, un 40% del cens, van participar diumenge en la consulta per decidir el futur polític de Catalunya. El 9-N es va desenvolupar amb normalitat a tots els municipis de la comarca. Al Vallès Occidental, el sí-sí es va imposar amb el 77,1% dels vots i a molta distància el 12,5% del sí-no i el 5,5% del no. A les 9 en punt, després de constituir-se les meses, s'obrien els 66 punts de votació, la majoria amb cues i en alguns casos llarguíssimes, com en els instituts Montserrat Roig i Terrassa a la ciutat agarenca. Però les ganes de votar a la consulta i un ambient festiu no gens habitual en unes eleccions feien entretinguda qualsevol espera. Necessitem un canvi, si no ens decidim i entre tots empenyem, no ho farem. Crec que el nostre país ja es mereix ser lliure d'alguna vegada i poder tirar endavant sense haver de donar els diners a fora. Bueno, hem vingut per votar, jo em vaig mudar gairebé fa un any a Suècia perquè el meu xicot és suec. I bueno, he vingut aquí perquè el vot estigui aquí. Doncs jo visc a Milà, a Itàlia, fa temps que visc allà, però aquest dia no me'l volia perdre i he vingut per tota la família que anem a votar junts. A Terrassa es van constituir 181 meses en 12 instituts de secundària. 3 de cada 10 persones amb dret a vot van exercir-lo, en total 58.160. D'aquestes, un 77% es van decantar pel sí-sí, un 12% pel sí-no i un 6% pel no. Jo votaré sí-sí. Doncs no sé, doncs per això, per la independència, perquè ja és hora i bueno, això, estem aquí fent cua des del matí a les 8:30 i bueno. Sí, sí, per al bé de tots els meus fills, els nets i tots els de casa. Sí, sí, perquè crec que el país després de molts anys i per moltes generacions d'avantpassats que hem tingut, que han patit diferents històries, és hora de que tirem endavant nosaltres sols. Sí, sí, perquè són 300 anys que no ens foten ni puto cas, investim moderant, no? I penso que ara és l'hora de dir la nostra. Jo votaré sí-sí. Per què? Perquè vull estar més bé del que estem ara. Perquè tinc fills, tinc nets, tinc bisnets, i jo vull que estiguin més bé. A Sant Cugat la participació va ser molt alta, de més de 32.000 persones, gairebé la meitat del cens. Va ser en 69 meses repartides en 5 punts de votació. L'escrutini va donar un 82% al sí-sí, un 12% al sí-no i un 3% al no. A banda de l'alcaldessa Mercè Conesa i del coordinador del Pacte Sant Cugatenc pel Dret a Decidir, Raül Romeva, hi van participar algunes cares conegudes. No, davant de l'oprobi que estem rebent del govern espanyol, doncs és molt important votar. I el fet que això estigui ple de gent a aquesta hora tan matinera em demostra que la gent està per la feina. He vist senyores que portaven pastissos pels voluntaris, he vist senyores que deixaven passar a iaies perquè anaven amb crosses, una cosa tan extraordinària. Intentar que aquesta votació obri les portes a un nou país, ja ho veurem, un nou país en què no únicament funcioni la qüestió nacional, de la qual me n'alegro molt, sinó que també funcioni tota una reivindicació social. El portaveu de la delegació internacional que observa el procés participatiu del 9-N, l'europarlamentari conservador escocès Ian Duncan, va visitar l'Institut Pla i Ferreres de Sant Cugat. Gent de totes les edats va volcar-se en el procés que molts somiaven feia temps. Bueno, estic a favor del dret a decidir, per mi és una gran oportunitat i bueno, penso que és l'hora una mica de donar el nostre parer. Donar suport a aquest país i d'estar feliç de poder votar per primera vegada, ja sigui això oficial o ja sigui una consulta normal i corrent.
El desenvolupament del 9N ha estat possible gràcies als més de 3.000 voluntaris que han exercit de membres de mesa, gestors de mesa, coordinadors de local, coordinadors del procés o suplents arreu de la comarca. Han exercit les tasques assignades molt motivats durant tota la jornada, des de la constitució de les meses fins al recompte de les paperetes. Home, la veritat és que ens esperaven gent, però així tot tant de cop. De moment anem gestionant com podem, però la gent ve amb molta bona predisposició i vol dir que s'ho pren molt bé i no n'hi ha hagut, vaja, de moment, ni cap incident, ni cap queixa, ni cap cosa que ens hagi arribat. Ha sigut continu, no parar. No parar només a l'hora de dinar, però ha sigut continu i la constitució de taules al principi i estem cansadíssims tots. Però ha sigut molt satisfactori i exitós i jo considero que ha anat molt bé. Fa molts anys que ho estem lluitant i per fi sembla que això tirarà endavant, a pesar de tots els entrebancs que ens han posat i que ens es posaran. No significa una gran emoció i una gran il·lusió de poder, bueno, de ser en un moment tan important per la història de Catalunya. Sempre havia pensat que si em tocava anar a algunes votacions seria un pal i en canvi venir avui em vaig apuntar i quan em van enviar el mail dient que m'acceptaven de voluntari em va fer moltíssima il·lusió. Les entitats defensores de la consulta valoren molt positivament la jornada. Avisen, però, que el 9N és només un punt i seguit i que en els propers mesos el poble de Catalunya ha de poder decidir el seu futur amb caràcter vinculant. Avui tanquem una etapa, demà en comença una altra. Veurem com ens en sortim i cap a on ens condueix, però el que és evident és que aquesta etapa d'avui marcarà un punt d'inflexió per mi fonamental en tot el procés que està construint i que està seguint Catalunya de cara a fermar un marc democràtic que és el que només estem demanant des de Catalunya. Quan el poble parla, i aquesta és una manera una miqueta light de fer-ho, però és una manera en què el poble ha parlat, i això ja no hi ha qui ho pari. Vull dir que per tant, el llarg procés que portem amb aquests 3 anys d'ANC ha arribat amb una mica com amb una culminació. Vull dir, ara això és un pas endavant molt important. Els catalans que no van poder votar diumenge i desitgin exercitar el seu dret a vot ho poden fer fins al dimarts 25 en 8 punts arreu del país. Els més propers, al Palau Robert de Barcelona i al Palau Firal de Manresa. En una bona temporada de bolets no hi poden faltar fires populars. Terrassa no és una excepció i un any més el barri de Sant Pere, a tocar del Mercat del Triomf, ha organitzat la Fira del Bolet. Una tardor sense bolets és menys tardor. Estan completament integrats no només a la vida culinària del país, sinó també a la popular. Són cada vegada més els que tenen per afició en acollir-los, comprar-los i fer-los en mil i una receptes. La boletmania s'ha estès i és per això que el barri de Sant Pere de Terrassa, al tocar del Mercat del Triomf, s'organitza cada tardor la Fira del Bolet. Aquest any arriba la 9a edició. Durant un dia, en aquest espai s'instal·len parades de venda de bolets d'arreu de Catalunya. De rovellons, camagrocs, fredolics, rossinyols, xampinyons i trompetes a la mort n'hi ha hagut per tothom. Som de la Torre d'Oristà i venim aquí cada any a la Fira dels Bolets, a veure si podem servir una mica els clients que tenim aquí cada any. Venim de Berga, tenim empresa, a més del bolet fresc, ens dediquem a fer elaborats amb producte sempre deshidratat, tenim assecatge de bolets, i bé, a partir d'aquí doncs, treballem tot això. Bolet fresc, bolet deshidratat, preparats d'arrossos, pastes, pols... Tenim que fer-ho cada any, però m'ha seguit, perquè a mi m'agrada molt el bolet. Soy buscado de voler, sé on d'ahir voler, i quan vengo aquí disfruto com un camello. Sí, hem comprat molta cosa, hem comprat el pa de ceps, que està molt bo, hem comprat allà baix rovellons, formatge, moltes coses. A mi m'agrada molt, perquè la gent veu i compra, va comprant on millor li sembla el preu, perquè tot n'hi ha que mirar-lo ara, no? Ha comprat alguna cosa? Sí, he comprat botifarra de bolers, he comprat botifarra negra i algunes cosetes. Tot i el temps inestable, a primera hora del matí, un gran volum de persones s'ha acostat fins al Mercat del Triomf. En general, els boletaires estan contents amb la quantitat i la qualitat de bolets que hi ha aquest any als boscos catalans. La temporada de bolet a primer de temporada van sortir molt corcats, ara surten molt sants, i es preveu que hi haurà una temporada llarga. El rovelló va sortir molt corcat i llavors ens va... Al principi de temporada va ser molt dolent. Ara encara anem fent. No és tan picat. A la Fira del Bolet aquest any hi ha assistit el micòleg Daniel Siscart, que ha muntat una aula de micologia. Siscart ha portat una àmplia mostra de bolets en fresc, tòxics i comestibles i ha explicat que aquesta ha estat una de les millors temporades dels darrers anys.
Les pluges de finals d'estiu i la calor de principis de tardor ha estat una bona combinació perquè apareguessin bolets ben d'hora, fins i tot el mes de juliol. Que s'allargui o no, la temporada també dependrà del temps. Ha anat molt bé fins ara, ha estat una temporada excepcional perquè va començar a sortir bolets ja al juliol i les pluges i les temperatures van acompanyar fins ara. Aquesta última setmana es va fer una gran ventada i els bolets l'última setmana han anat molt de baixa, ha començat el fred i ara comença a muntanya a anar de baixa. Aquí baix, a terra baixa, encara hi ha marge i sortiran bolets, segur. Va ser un any molt bo de bolets, dels bolets que surten amb la calor. Clar, no ha estat un gran any de rovellons, per exemple, en molts llocs, perquè ha fet un pelet massa de calor. I el bolet de fred, que és el fredolic, la llanega, fins ara no està sortint. Però pels bolets de calor, que són els retxos, els ceps, ha estat un any extraordinari. Un dels objectius de la Fira del Bolet és dinamitzar l'eix comercial Sant Pere, que és qui organitza l'esdeveniment des de la primera edició. De fet, a banda de parades de bolets, els comerciants de la zona també aprofiten per oferir altres productes, com embotits, vins i caves, parament de cuina, coques de forner i també coques de bolets. Aquest és el 9è any ja, l'any que ve farem 10 anyets de la fira, esperem poder fer algun canvi i alguna novetat, i sí, sí, està consolidada al 100% ja. Ara el que hem d'anar fent és mica en mica anar ampliant, tot i que tampoc volem ampliar moltíssim perquè segueix sent una fira temàtica, llavors ampliar a vegades et dona peu a que sigui una fira multisectorial i és el que no volem. És un producte que potser no som una ciutat boletaire com altres, però sí que és cert que tenim el mercat, tenim molta botiga d'alimentació, llavors tenim molt de bolet i a part tenim Sant Llorenç aquí al costat, que també és un lloc de bolets. La fira té una visió transversal, no només és un punt de venda, també ha comptat amb tallers gastronòmics pels més petits, on s'ha ensenyat a elaborar una recepta amb bolets i un concurs de cuina. La jornada ha estat amenitzada amb una cercavila pels carrers del voltant del Mercat del Triomf amb la papallona de Sant Pere. La Fira del Bolet està integrada dins l'anomenada Tardor de Caça i Bolets que impulsa el Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca. El programa complet inclou rutes turístiques, excursions per la muntanya, una fira de vi i menús de caça i bolet que ofereixen aquests dies i diversos restaurants de la comarca. Des dels anys 80, el món de l'eslot i l'escalèstric ha aconseguit una munió de seguidors arreu del món. Són moltes les persones que participen en curses on es reprodueixen circuits reals, però a petita escala. Avui hem volgut, una vegada més, conèixer de prop aquesta afició que es viu com un veritable esport, un món que enganxa petits i a grans i neix arrel d'una joguina que ha aconseguit convertir-se en una veritable afició. Cotxes de menys de 15 centímetres i poc més de 90 grams de pes, sense motor i amb carrosseria de plàstic. Són petits, però desperten tantes o més passions com ho fan els seus homòlegs de mida real. Les curses de cotxes d'eslot fa anys que mouen seguidors arreu del món. L'escalèctric s'ha transformat d'una joguina clàssica en un hobby per grans, també. Fan competicions pràcticament doncs, similars o volen imitar les reals. I llavors això crea una afició que els tiba i que els motiva per poder doncs, competir, no solament inclús amb competició de velocitats i ral·li, sinó també amb la decoració. O sigui, hi ha gent, penseu, que fa uns cotxes que se'ls pinta i se'ls modifica i se'ls arregla de manera que a ell li agraden. Llavors, ja, realment hi ha molts artistes, completament artistes, que es fan uns cotxes perfectes. De fet, bona part de la botiga on treballa en Joan Basa s'ha especialitzat en peces, mecanismes i material de pintura i decoració per transformar els cotxes. Molts d'ells es compren blancs de sèrie i cada usuari l'acaba transformant en un cotxe totalment diferent i original. En Joan és actualment el president de l'Associació Catalana d'Eslot. Des de ben petit ha sentit afició per aquest món i amb la seva dona va obrir ja fa uns anys una botiga dedicada a l'escalèstric i a l'eslot. Nosaltres des dels anys 80 vam comentar una botiga amb la meva dona i jo, i a partir d'aleshores doncs, vam anar-nos especialitzant cada vegada més en l'escalèctric i eslot, fins a arribar als dies que els meus fills doncs, també han continuat el negoci, diguem-ho així, i ells s'encarreguen ja pràcticament del negoci, del que és la botiga i tot aquest tema. I jo m'he dedicat més a fomentar, diguéssim, les competicions i organitzar aquests campionats que estem organitzant. La botiga s'ha convertit en un espai únic a Europa que disposa de diverses pistes de gran tamany que es poden usar durant tot l'any. Nosaltres aquí tenim uns circuits que els destinem a que el públic i a la gent, els clients, puguin
doncs, jugar els ratos que a ells els hi vagi bé. I pràcticament és veritat, a Espanya, com aquest local que hi ha tants circuits, jo no conec cap més lloc que hi siguin, inclús doncs, a nivell d'Europa tampoc. A partir dels 20-30 anys, més aviat cap als 30, és més, hi ha més aficionats que no pas cap als 20. I després els petits, que venen amb les mans dels papes, que venen a jugar també, i que són els que ens interessa també que vagin aficionats amb això i que no es desviïn per altres coses que les famílies també ens ho diuen, ens ho agraeixen. Diuen, ens interessa que vinguin perquè almenys no estan tan enganxats al televisor, tan enganxats a la consola, bueno, altres coses que són bones també, però que també han de conèixer els altres mons. L'eslot va arrelar amb força a Catalunya i ha estat un dels llocs on des de sempre hi ha hagut una afició molt forta per l'eslot. Catalunya, de fet, és capdavantera amb l'eslot de tota la vida, perquè pensem que als anys 60 va venir la fàbrica Exin, que és la que fabricava els escalèctrics. I a partir d'aleshores, és clar, aquí a Catalunya va ser on hi havia més gent que tenia escalèctric i ha continuat sempre amb, no sé si és per l'esperit que tenim els catalans de la competició i de poder sempre fer coses i anar sempre endavant, doncs que se van crear clubs i aficionats que tots ells doncs, anaven fent competicions. Amb aquesta creixent afició al país, des de l'Associació Catalana d'Eslot, fa 19 anys que van iniciar la celebració del Campionat d'Espanya d'Eslot Escalèstric, que se celebra cada any a Igualada. Fa dues setmanes que va celebrar-se la 19a edició del campionat i la ciutat va acollir més de 700 pilots d'arreu del món. Com cada any, doncs, convoquem pràcticament quasi la major part d'aficionats que hi ha a tot l'estat. Venen a Igualada, passen un cap de setmana amb curses, tant de velocitat com de rally, i s'ho passen doncs, a la mar de bé, perquè a més doncs, és una fita esperada per tots ells. No només és l'escalèctric que coneixem tots, sinó que dins el món aquest hi ha variants com poden ser el rally, com pot ser el raid, que és els cotxes i camions de tot terreny pel desert, la velocitat de cotxes clàssics, la velocitat de cotxes LMP, d'alemans, de resistència. Per participar-hi cal entrenar i preparar els vehicles com les curses reals de Fórmula 1. Si vols anar a buscar un bon lloc, la posició bona, has de fer entrenaments, és com tots els esports que has d'entrenar, has de posar a punt el cotxe, hi ha gent que els hi posa a punt un especialista, un mecànic que li ajuda, llavors el pilot doncs, farà el dit que diem, que és el que corre. Malgrat que la majoria dels corredors i aficionats són homes, hi ha també un bon nombre de dones que participen en aquestes curses. Hi ha dones també que piloten. Sí, precisament al Campionat d'Espanya hi ha trofeus per les dames, que en diem, perquè doncs, no sé, que hi ha forces, no sé, poder, hi ha hagut campionats que n'hi ha més, amb rally sobretot s'enganxa més a les dones que no pas en velocitat. Potser sí que hi ha una tendència que en velocitat és més homes i amb el rally s'apunten més dones. L'any vinent serà la 20a edició del Campionat d'Espanya d'Eslot i es viurà amb entusiasme i d'una forma especial. Fins llavors, desenes de pilots recorreran les pistes d'aquesta popular miniatura, sentint-se per uns instants pilots de Fórmula 1. I ara no parlem del futur, ni de ciència i ficció, sinó que parlem del present en la salut. Els cors mecànics ja són una realitat, no per substituir de forma definitiva els reals, però sí es fan servir mentre un pacient espera un transplantament. L'Hospital de Bellvitge és un referent en aquest tipus d'intervencions. Hola, buenos días. El Manuel té 66 anys. Ara fa 20 li van diagnosticar una patologia cardíaca provocada per un ritme de vida molt intens i estressant. Al fer-se un electro li van pronosticar pocs mesos de vida. Obligat a deixar la seva empresa de marbre, va començar un tractament experimental amb fàrmacs. Va passar d'un 12% de capacitat cardíaca a un 40%. Tot i així, la seva qualitat de vida encara era reduïda i no podia tornar a treballar. Ara fa poc més d'un any, arrel d'una gastroenteritis, al Manuel se li van inflamar les mans i els peus i va patir problemes respiratoris que van augmentar les visites mèdiques a l'Hospital de Bellvitge. Finalment van decidir fer-li un trasplantament, però com el cor no arribava, li van proposar la implantació d'un cor mecànic de suport. Te tenemos que ir a coronaria y ponerte un balón que le llaman de contrapulsaciones, que es meterte un catéter, por ejemplo, y ponerte un balón dentro que te va durante 8 días bombeando para ver si te mejora. Esos 8 días fue una prueba para poder ver a ver si llegaba un corazón que se me podía trasplantar. Viendo que durante esos 8 días no llegaba el balón, pues entonces decidieron ponerme el corazón mecánico. Cualquier cosa que me fuera a mejorar tenía bastante.
Y como yo tenía plena confianza en el grupo y en el doctor Manito, yo sé que él no me iba a engañar. Els cors mecànics són aparells d'assistència ventricular d'última generació transportables que serveixen com a pont per al trasplantament cardíac. Hi ha de dos tipus, el de suport temporal i els definitius. Els més habituals, però, són els de suport abans de realitzar el trasplantament. Sol ser una carcassa metàl·lica. Dintre d'aquesta carcassa metàl·lica hi ha habitualment un eix que el que fa és rotar a unes velocitats altíssimes, que el que fa és, d'aquesta forma, redirigir la sang cap a on volem. Les que són de curta durada, habitualment doncs, es fan des del cor, de la part de l'entrada del cor, de les aurícules del ventricle esquerre, cap a l'aorta. En el cantó dret el que fem és agafar la sang de les aurícules a nivell de l'aurícula dreta i la portem cap a l'artèria pulmonar. Els efectes positius dels cors mecànics en la millora de la qualitat de vida estan contrastats. Només a l'Hospital Universitari de Bellvitge, centre referent en aquest tipus d'intervencions, s'han implantat amb èxit 140 assistències ventriculars mecàniques, 25 durant l'últim any. Les persones que porten un cor mecànic avui dia, l'experiència, almenys a Espanya, de moment és molt limitada. Pensa que s'han implantat d'aquests com la teràpia definitiva o per tota la vida, aquests cors mecànics no es porten més de 13. Per tant, però l'experiència que jo he vist dels que ho porten en aquests moments és bastant bona. Algun dels que es conec fan, doncs, pràcticament fan jogging, fan caminen ràpid, pugen escales, estan amb la família, surten com van a comprar, pràcticament fan una vida normal. Segons els experts, la supervivència total mundial de malalts amb cors artificials es situa en el 80% durant el primer any. Nosaltres vam començar el programa de trasplantament cardíac en l'any 1991. La nostra experiència és excel·lent, tenim resultats comparables als millors centres a nivells internacionals en supervivències actualment que van al voltant del 85% durant el primer any, al voltant del 70% als 5 anys i al voltant del 55% als 10 anys. És a dir, que realment estem parlant de malalts que si no es trasplanten es moririen pràcticament al 100% tots dintre del primer any. Això significa que la supervivència que estem aportant avui dia amb aquests resultats és una supervivència excel·lent. L'únic inconvenient dels cors mecànics de suport és que cal portar un carret amb la bateria, un greuge que pel Manel era garantia de vida i del que recorda amb alegria alguna anècdota. I és que per fi podia caminar quilòmetres i quilòmetres quan abans es cansava al fer 10 passes. Quan me iba a lo mejor tomar un cortado de café, una manzanilla, alguna cosa así, algún bar, siempre decía, por favor, un cortado, una manzanilla y un enchufe. Y se reían los que me tenían que servir. Y yo decía, ¿y el enchufe para qué es? Y era para enchufar esta máquina porque si no, no funciona, voy con pila. La gente se reía. Y después yo cogía las pilas y se las enseñaba. Era una batería grande, con la que tardaban 4 horas, y además tienen un cargado en casa para que cuando se te gasten, cambiarlas por otra. Després de 3 mesos amb el cor mecànic, va arribar el trasplantament per al Manel, una segona intervenció que va rebre amb molta il·lusió. No tenia miedo d'entrar en quirófano, no tenia miedo que me lo cambiaran, porque para mí era una ilusión de mejorarme, porque por cierto tengo 6 nietos y los quiero disfrutar. Y eso es muy importante. Tienes que tener una ilusión para vivir. Cuando pierdes la ilusión, se pierde la mitad de la vida. Sempre hi ha una esperança de que vostè podrà viure amb millor qualitat de vida de la que té ara. Ja sigui un cor propi, ja sigui un cor trasplantat, ja sigui un cor mecànic. Degut al descens de donacions al cor mecànic, es recomana en cas de patir una insuficiència cardíaca evolucionada i irreversible. Només està contraindicat en cas d'afectacions hepàtiques o respiratòries greus i l'edat també és un factor decisiu. Els experts ho recomanen sempre amb una valoració personalitzada cas a cas. Segons els experts, des del 2006, més de 10.000 malalts s'han beneficiat d'aquests dispositius a nivell mundial. I amb això acabem. Nosaltres tornem la propera setmana. Que vagi bé.